El paisatge està format per elements naturals, és a dir, pel relleu de les muntanyes, de les valls o de les planes, per la hidrologia, la fauna i la flora. Però també conformen el paisatge tots aquells elements que són resultat de l'acció humana, com l'agricultura, la indústria, les activitats extractives o l'arquitectura. Tots aquests elements, els naturals i els que són fruit de l'acció humana i la relació que es produeix entre ells al llarg del temps, conformen el que coneixem com a paisatge. Paisatge és tot el que veiem quan mirem per la finestra, quan sortim de casa per anar a comprar, a treballar, a l'escola o per gaudir del temps lliure. I comprèn tant les àrees d'especial bellesa com les àrees més quotidianes. El paisatge també pot ser una font de riquesa i un generador d'oportunitats econòmiques en sectors com l'agricultura, el turisme, el medi ambient, la publicitat o la gastronomia. El paisatge està en contínua transformació. Es transforma per la construcció d'habitatges, pel desbordament d'un riu o per la construcció d'un pont o d'una carretera. En les últimes dècades, les transformacions han estat especialment ràpides i impactants. La fesomia de molts territoris ha canviat en un espai de temps curtíssim. El resultat són paisatges que la població no reconeix com a seus. La qualitat del paisatge és molt important pel benestar de les persones. Tant és així que la destrucció de paisatges estimats pot portar un sentiment de neguit o angoixa, mentre que un entorn agradable i ordenat genera una sensació de benestar que augmenta la qualitat de vida dels ciutadans. Per aquesta raó, a Europa cada vegada es té més clar que les persones tenen dret a gaudir d'un paisatge cuidat i harmònic. A Catalunya, un primer pas en aquesta direcció va ser l'aprovació de la Llei de Paisatge i la creació l'any 2005 de l'Observatori del Paisatge de Catalunya. Des de llavors, l'Observatori s'esforça per incrementar la consciència de la ciutadania i de les administracions sobre la necessitat de treballar a favor del paisatge, intentant que entre tots aconseguim un paisatge on la població vulgui viure, treballar i visitar.